Ara sí, la fa un desplaçament per Coutinho, que diria que no estan fora de joc. Coutinho, que entra a l'àrea, a veure què fa Coutinho, la passa enrere, gol! Luisito! Metropolitano, apunteu-li un 50% del gol al senyor Silesen, que s'acaba de treure del barret de copa una passada llarga i precisa i perfecta l'espai per la cursa de Coutinho, que guanya l'esquena de la defensa del Sevilla, entra a l'àrea, aixeca el cap, pensa, reflexiona, decideix, veu un depredador de la sabana futbolística a l'interior de la petita, li dona la passada de la mort i a porteria buida el 9, Luisito Suárez. Gol! 14 de la primera part, gol del Barça, el Barça que està atropellant el Sevilla. Som els de RAC1 en directe des del Wanda Metropolitano. Sevilla 0, Barça 1. Messi al mig del camp, filtra una passada per Iniesta la posa a l'esquerra per Alba a l'extrem, la jugada té bona pinta, Alba amb Iniesta li torna la pilota a Alba en la paret, la toca Alba, se la queda Alba d'Esperó, la rematada de Messi, gol! Petitó Lionel Messi, gol del Barça, gol del millor del món, gol del millor de tots els temps, gol del Déu, gol de Leo Messi. Excel·lent la jugada col·lectiva del Barça pel carril esquerre, la paret Iniesta, Alba lluita una pilota que semblava perduda, fa una passada magistral cap enrere per Messi, i el Déu no perdona, el millor de tots els temps no perdona, és una final i Lionel Messi ho sap. 31 i mig a la primera part, ha aparegut el Déu, ha aparegut el millor de la història. Sevilla 0, Barça 2. Alba connecta amb Suárez, creua la línia de mig Suárez, la conducció de Suárez la posa per Messi li torna la pilota en un toc, la passada és boníssima, Luisito, gol! Luisito Suárez, però aquesta combinació és una delícia, però aquesta combinació és estratosfèrica, però aquesta combinació és espaterrant, però aquesta combinació és descomunal, però aquesta combinació és mirífica, però aquesta combinació és inigualable, però aquesta combinació és inimitable, però aquesta combinació és una combinació entre amics íntims, entre futbolistes universals. Espectacular, Luisito en la conducció, li dona la pilota a Messi i Messi filtra la passada en profunditat, una passada que només és a l'abast dels elegit, només és a l'abast del millor dels millors, i el depredador entra a l'àrea i remata el porter del Sevilla. 40 de la primera part, exhibició del Barça, gol de Luisito, atenció a aquest marcador, Sevilla 0, Barça 3. Iniesta per dins, Iniesta amb Messi a la frontal de l'àrea, li posa la pilota a Iniesta supera el porter, gol! Li ha donat la pilota a Messi, s'ha desmarcat en profunditat a l'interior de l'àrea i Messi l'ha vist i Messi sap que Iniesta avui juga la seva última final defensant la samarreta del Barça i per això li ha posat la pilota perfecta. Iniesta ha superat Sòria i a porteria buida amb poc angle ha marcat el quart. Te'l mereixes, capità, te'l mereixes, Andrés, ets un dels millors de la història del Barça.
gràcies per tants moments deliciosos, gràcies per ser com ets al terreny de joc, gràcies per ser com ets fora del terreny de joc, gràcies per ser un exemple durant anys i anys i anys. Gràcies, capità, no t'oblidarem mai, et trobarem tant a faltar, t'enyorarem tant, Andrés. Ha marcat el Barça, ha marcat Andrés Iniesta, Iniesta que juga la seva última final amb el Barça, marca el 0-4 després de driblar el porter i marca en poc angle. Gol del Barça, gol d'Iniesta, 8 de la segona, Sevilla 0, Barça 4, etern, Andrés Iniesta. Va cap a la pilota Coutinho, gol! Gol! Gol, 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 gol! Coutinho que li dona les gràcies a Lionel Messi, conscient que el primer xutador de penals és el millor de la història. Ha agraït al brasiler que s'apunta a la festa. Gol del Barça, gol de Coutinho de penal. Sevilla 0, Barça 5. Ara sí, Andrés Iniesta que s'acosta. Andrés Iniesta, Compte. saludat i felicitat per els directius i altres autoritats de la llotja, tothom saludant el 8, el capità del Barça, el rei d'Espanya ja té la copa. Vinga, Andrés, que volem que l'aixequis ben amunt. Vinga, Andrés, que ets el capità del Barça campió. Vinga, Andrés, ben amunt. Vinga, Andrés, ben amunt. Ben amunt, ben amunt, ben amunt, ben amunt. Ben amunt, ben amunt. Ben amunt, Andrés. Ben amunt, Andrés, que tu mereixes. Tu mereixes tot. Tu mereixes tot pel que has donat al futbol, per com t'has comportat durant tants anys sobre els terrenys de joc i fora també dels estadis. Bravo, Andrés, quina carrera. És la teva última final com a jugador del Barça i la corones amb un gol, amb una exhibició futbolística i aixecant la Copa del Rei ben amunt.